Hi haurà hòsties com El cotxe de pans. seguretat s'amaga. Ja tinc post, estic tremolant. Bandera verda, bandera Comença. verda. Comença la competència. Exterior. Ah, hòstia. Bandeta ves? per baix. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Aguanta per baix. No m'agrada aquest circuit, eh? Per Ui. dalt està lliure. Per dalt està lliure? Tens un cotxe per l'interior. Doncs anem per dalt, va. Aguanta, mantén la teva línia. Lliure per l'interior. Per si necessites. Interior. Uah. Aguanta, Right, mantén no, la teva línia. no, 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 no. Estàs al mig No, dels cotxes. no. Estàs en paral·lel. Tens dos cotxes per dalt. I lliure. No m'ho crec, Atenció, tio. bandera groga. Oh Repeteixo, my God, bandera groga. guys, come Has d'anar on. en una sola filera. Els boxes estan tancats. Avança el cotxe. Hòstia, perdona, Avança el Baldu. cotxe de Tu, seguretat. però per què se'm gira el cotxe, ara? Avança el cotxe fins a... Avança el cotxe de seguretat. Atrapa el cotxe. Ai, Baldu, que te la lio. I can almost pick out the guys in front of me that didn't. Cinc, No m'ho crec. 3, 2, 1. Aquí. Hola. Tu, estic furíssima, eh? Podem Estic reparar la furíssima. majoria de danys. Com odio aquest circuit, eh? T'ho juro que a Race car going into the wall. Bang. Atent. el Las cotxe Vegas de estava seguretat s'amaga. supercontent i amb aquest... Verd. Oh, però hem arrencat 3 anys tard? Què fa la gent? Exterior. Va, era aquest... 9,5. L'exterior està lliure. El líder està corrent en 21,09. Interior. What are you doing? Maldita per dalt. Hi ha un cotxe per baix. Lliure per l'interior. Buah, com odio aquest circuit i aquest cotxe, eh? Mira, tu ets pel mur. Mare meva. Thanks, I can say thank you for straightening me up. Vale, no tinc ningú. Anem que es connecta ara, tu. 4, 8, 7. Acabes de fer la teva volta ràpida de la sessió. Ojo. El cotxe en la posició. No faré jo voltes ràpides aquí. Acaba de fer la volta ràpida. 34,74. Interior. Mantenta per dalt. Lliure per l'interior, per si necessites. Tens un cotxe per l'interior. Segueix aquí. Per baix està lliure. Tens un cotxe per l'exterior. Bueno. El cotxe en la posició 2. No, Acaba de fer la volta ràpida. que no puc frenar, que no puc frenar. 2. No. Exterior lliure. Me'n vaig d'aquí, me'n vaig d'aquí. Atenció, bandera groga. Repeteixo, bandera groga. 34. Bueno, aprofitarem per reparar el cotxe, puta mare. Volta ràpida. Tres, dos, u. Aquí. Podem reparar la majoria de danys. Bé, podem reparar. Verd. El líder acaba de fer 22,75. Tens un cotxe per l'interior. Mantenta per dalt. Hi ha un cotxe per baix. 12,758. Segueix aquí. Tens un cotxe per l'interior. L'interior està lliure. Vámonos. Tens un cotxe per l'interior. Aguanta per fora. 3 en paral·lel. Tens dos cotxes per baix. 2 en paral·lel. Interior. Només aquest cotxe lliure per l'interior. Tens un cotxe per l'interior. Aguanta per fora. L'interior està lliure. Hòstia, tinc en Gerard Baldu al costat, eh? Tens un cotxe per l'interior. 36,28. Ai, Baldu. Per baix està lliure. Estic nerviós, eh? Tens un cotxe per l'interior. No me l'helis, Baldu. Per baix està lliure. Bé. Ai. No t'espantis.
Freno massa, però com freno massa poc. No entenc. Interior. No li acabo de... No li acabo de pillar... Vigila. Conyo. Has d'anar en una sola filera. Els blocs estan tancats. Avança el cotxe, 18. Aquí. Vamos. Només podem reparar una part dels danys, no tot. No! Pitjors notícies, Godinho a boxes, Bé, que vagin reparant, Així m'agrada. Unos? Mira com vol tu com surt. Tornem-hi, concentració. Vámonos. Bandera verda. El líder està Hòstia, corrent. què dius? 22,813. Interior. Mantén-te per dalt. Hòsties, tu en Rodes se m'ha copiat el color del cotxe, 8. Què significa això? Mantén-te per dalt. Hi ha un cotxe per baix. El cotxe en la posició 19. Ui, em pensava que era molt Acaba de fer la dur, volta ràpida. José Trujillo. 2, 4. Aquest me la va liar un cop, em sembla, no? Per baix, està lliure. O era algo raro. Mare de Déu. Interior. Vámonos. 35,3. 4, 7. S'han tocat al darrere? No passa res. Sorry, dude, I locked up. Ui, en Rodes, ja l'està liant. Ricardo Machado davant, Aquest no l'havíem nombrat, Grande Ricardo. Tens un cotxe per l'exterior. 33, Però on va? 2. Acabes de fer la teva volta ràpida de l'estació. Deixa'm anar Per obert, dalt no? està lliure. No! Buah! M'ha anat al canto un duro, Good save, one. Ah, you got too greedy. Jo també he fet un bon save, no m'ho dius a mi? Tinc José Trujillo desesperat a darrere. Tengo miedo. 34,3. 6, 2. For fuck's sake, 20. Acabes de fer la teva millor volta de l'estació. Ojo. Merda, tinc un mosquit. Vale, ara si tot va bé me'l pixo amb en Ricardo. Com em tanca el cabró? Segueix aquí, tens un cotxe per l'exterior. El líder acaba de fer 33,2. 6, 4. Segueix aquí, tens un cotxe per l'exterior. Tio, no sé anar per l'interior. Segueix aquí. Aguanta per baix. La mare que el va parir. L'exterior està net. 33,6, 7. El cotxe en la posició. Acaba de fer la volta ràpida. 33,2. 3. No m'ho crec, Via tio. lliure per tots els costats. Bandera groga, vigila. Ah, I knew that was Has coming. d'anar en una sola filera. Han tancat Tu, el però cotxe. esto què és? Avança el cotxe. They did 8. not look like they enjoyed each Avança el other's cotxe. company. 23. El teu cotxe està destruït. Entra a Tu, i aquest fill de puta que m'ha empès, tio? Horrible drive, Jesus.
You go to the inside and then stand on the middle. Tu, estic superindignat ara Remember mateix, that. Estic per... I aquí podem reparar la majoria de danys. Cago en la puta mare, com va parir tot plegat. A veure aquest desgraciat, com m'ha fet el punxerinho. Keeping up turn 3. Ah, ja ho has vist, no? Ha anat al carajo. Carajo, però ben carajo, Fuà, m'he menjat l'1, tio. Però d'una manera espectacular, M'agradaria saber qui és el capullo que se m'ha menjat. Tu, però on anava aquest? Ai. Aquest és un heroi. Anem a veure aquest heroi. Que aquest també té delicte, el cabron. Bandera groga, que ja diuen, no? Crec que han canviat les senyals. Fum! Però que carta, tio! Aquí veu fum i segueix no a peu taula perquè és aquesta curva, però... Li suda completament, Aquí, aquí. I aquí diu, oh! Ara resulta que anava massa ràpid. Tu, m'ha agradat un viatge, tio. És que aquest viatge sent m'ha destruït, Sí, sí, sí. El 22, no? I gotta drop to the end. I'm very confused. On the 13th place current, it's asking me to start on the outside. L'1 me l'he carregat, Somebody pit with one to go. L'1 l'he destrossat. Come along, 6 car. Només queda una cosa. Fuego, Catalunya. Fuego, Andalusia. Ah, hi ha algú de vosaltres aquí en directe o què? La Mancha. Fuego. No. En España. Fuego, Catalunya. Bueno, Fuego, Andalusia. Fuego, La Mancha. pues res, Penyusqui. Fuego, en España. Moltes gràcies a tots vosaltres, a tots vostès, per estar per aquí. Fuego, Boldu, ens veiem la setmana que ve, suposo, o ens veiem per Andalusia. la vida. La Mancha. Segur que ens veurem per algun lloc. En España. I Catalunya. el que vull dir és Andalusia. que La Mancha. la setmana que ve no sé què toca, però segur que és un circuit de merda. No sé si Martinsville o un d'aquests, no? Durillo. En fin, moltes gràcies a tots. Moltes gràcies al senyor Oriol Reis, que ens ha fet una raid de 30 personatges. Topíssima. Martinsville. Perfecte. Dit això... O Deadsville. També podria ser. Però veient-lo d'avui... Lamentable. En fin. Penyusqui. Xabolens. Que vagi bé. Gerard Baldú, un plaer com tu. Ai, un plaer com Baldú. Un plaer com sempre. Corre tu. Adéu, Penyusqui. Adéu, adéu.